El certificat B-Safe acredita als establiments que han implantat un protocol de seguretat i mesures preventives per a mantenir els locals lliures de coronavirus. José Forcadell, director tècnic de Forcadell Enginyeria, ens explicarà en què consisteix i com se pot aconseguir. Hola, bon dia. Bon dia. José, què és el certificat B-Safe? El certificat B-Safe, l'objectiu és final és que un local o un restaurant, qualsevol local comercial en el que tingui que entrar un client, tingui la tranquil·litat de que dins d'aquest local no va contagiar-se de coronavirus. N'hi han per mercat certificats que s'estan dient COVID-free, que és com si diguérem que el local no té coronavirus, això és impossible de certificar i, de fet, Sanitat ja ha dit que això no val per a res, perquè tu no pots certificar en un moment d'una neteja puntual. Podries dir, ara no hi ha coronavirus, però en el moment que entra una persona ja no ho pots assegurar. Aleshores, el que fa el certificat és certificar els protocols. Tot el món que entra en aquest local té que seguir uns protocols. Si és un treballador, per exemple, en un restaurant, doncs els treballadors de cuina, els treballadors de sala, cada un tindrà uns protocols de la seva feina que té que fer per a no propagar el coronavirus. Els clients, doncs, els clients quan entren tindran que seguir una sèrie de protocols, doncs, netejar-se les mans amb hidrogel, portar mascarilla fins on faci falta, tindran que seguir una sèrie de protocols per assegurar el mateix, que no se propaga el coronavirus, i inclús els proveïdors. O sigui, un proveïdor porta coses a aquest local o a aquest restaurant, doncs també tindrà que seguir uns protocols. I llavors el que se certifica és tots els protocols que se fan a aquest local. Si tots els protocols se fan correctament per a que no es propagui el coronavirus, aleshores es passa a l'auditoria i la certificadora dona el certificat. I al final és com un sistema de qualitat, el que passa que aquí el propòsit final del sistema de qualitat seria més que res tipus màrqueting, que el restaurant o el local pugui publicitar que tot s'està fent bé en el local i que la gent pugui anar a aquest local en tota la tranquil·litat del món. Com es pot aconseguir aquest certificat? Quins passos han de seguir i on deuen d'acudir? Pues poden acudir a una empresa com la nostra, Forcadell Enginyeria, i pues ve per, bueno, hi ha mil maneres de contactar amb nosaltres en la web ingenieriavalenciana.com, per telèfon, i aleshores nosaltres els demanem una sèrie de dades, ells ens poden fer pressupost qualsevol pregunta per a veure si és fàcil, és difícil, també els podem aconsellar perquè hi ha molta desinformació avui en dia i molt de producte que estan venent-se productes cars que no serveixen per a res. Aleshores, nosaltres podem aconsellar i al final, si tot està correcte, doncs enviem a la persona a l'auditor i l'auditor passa l'informe corresponent a l'empresa certificadora i ja està. I al final no fa falta tot això que està venent-se ara de maquinàries i coses per a donar tranquil·litat, que són caríssimes, moltes vegades no fa falta. Hi ha molts de locals que en el que tenen, en algunes mampares, en gel, en mascaretes, ho tenen preparat, aleshores seria pegar una miraeta, fer una espècie de consultoria ràpida i si tot està correcte, doncs els enviem a l'auditor. La gent que té aquest certificat, suposo que deu d'estar en el local a la vista perquè la gent que acudís pugui estar més tranquil·la? Exacte, i en la web, per exemple, bueno, això que acabem de començar ara no és una cosa que encara tinga molta gent, però hem aconseguit que, per exemple, el restaurant La Pepica que siga el primer restaurant d'Espanya que tinga el certificat. Doncs la Pepica li va faltar el temps per a penjar-ho en la web. Ara entres en la web d'allí, de la Pepica, i dalt a la dreta tens el logo i punxes i t'explica què és el certificat. Això que estaves comentant, que la Pepica ha sigut el primer restaurant en tindre aquest protocol i aquest certificat, suposo que se ficaran en contacte amb vosaltres. Exacte. Com va ser aquest cas? A veure, és una persona que més o menys el conec a un dels propietaris, i per mig, i també conec a qui li porta les xarxes socials i la web, i aleshores el que li porta les xarxes socials i la web en seguida li va trucar i li va dir, parla amb Forcadell que està fent una cosa que t'interessarà. I me va cridar el José Miguel Heroles i li ho vaig explicar i no res, al cap de 10 segons me va dir, ja, fem-ho. I crec que se posen en funcionament el dimecres, estan ja preparant el local per a posar en funcionament el dimecres
i donar la màxima confiança. Això per ara no és obligatori ni res, però el que sí que, el que aporta és una tranquil·litat a la gent que acudeix al local. Sí, per això t'he dit antes lo del màrqueting, que és més que res una mesura de màrqueting per a donar tranquil·litat als clients. No, no hi ha cap obligació ni res, no hi ha cap organisme que hagi dit que es té que fer. El que passa que n'hi ha gent molt preocupada, n'hi ha gent que encara que és normal que tinga certes reticències de a veure on pot anar, a veure què es fan en aquests locals, i aleshores ha sigut una cosa que s'ha tret per, simplement per això, per donar confiança. Quins són els protocols bàsics i més necessaris que sempre hi ha que seguir per a mantenir el local que siga COVID-free? No, COVID-free és el que t'he dit antes. COVID-free no es pot assegurar perquè no, perquè no és, un, és una cosa que és impossible d'assegurar, i aquell que diga en el meu local no hi ha coronavirus està dient, no ho pot assegurar. El que hi ha que fer, el que diem antes, dels protocols, i els protocols pues, al final és una higiene tant de les persones com treballen, com dels clients, que hi haguen pues, tot el que s'està dient ara, unes distàncies, pues, si hi ha treballadors en la cuina, pues, que porten la seva mascareta, o si estan molt prop, pues, inclús la pantalla, que es facin les neteges entre client i client, en el bany el mateix, que tot estigui completament protocolitzat en senzills passos. No és una cosa que hi hagi que fer cap projecte d'enginyeria ni res, però són coses moltes vegades lògiques, al igual que es fan una cuina d'un restaurant per a que no es propaguen pues, bacteriosis o la salmonella o qualsevol enfermedad que es pugui propagar al voltant del menjar. Pues, al final això és una altra enfermedad que es pot propagar i és un protocol més que n'hi ha que seguir dins del restaurant o del local. El que passa que justet este, pues, per la situació, pues, ha creat una alarma social molt més gran, perquè han estat 3 mesos tancats en casa i és molt probable que la gent tinga molta més por a contagiar-se de coronavirus que no, potser, de contagiar-se de salmonella. Per què? Perquè de salmonella ja se sap que els restaurants ja tenen una sèrie de protocols per a que el client no es contagi de salmonella. Pues, al final aquí és el mateix, és donar aquesta confiança de que igual que no te contagiaràs de salmonella, no te contagiaràs de coronavirus. Estem ara tornant a la nova normalitat. Són uns protocols que van estar ja en la nostra vida i que ens hem d'acostumbrar sí o sí. Exacte. A veure, és una cosa que ja no té per què ser roïn. Pot ser en el fet de rentar-se més les mans o el fet de tindre un cert distanciament social en algunes coses, pues és una cosa que es pot quedar i no té per què ser una cosa roïna. És probable que tant en casa com en la faena pues, no es mantingueran antes unes de pautes, uns protocols que si ara es aconsegueixen instaurant pues, no seran gens roïns, la veritat. Perfecte, José, moltíssimes gràcies per explicar-nos què és el certificat BeSafe. Moltes gràcies a vosaltres.